Bon dia, ara mateix fa sol i calor arreu de les illes. De fet, s'han recuperat les temperatures i de quina manera? No pensaven que pujessin tant. En aquests moments, 28 graus ja cap a Llucmajor, també 28 a Llubí. A bona part de l'interior de Mallorca superen els 25 i també entorn dels 24 cap a Menorca. Les Pitiuses també tenen aquestes temperatures entre els 23 i 25 graus. Per tant, caloreta i de moment també està assegurada bona part del cap de setmana. Ara ho comentarem tot això, però anem a veure el temps d'aquestes passades hores. I pràcticament totes les fotografies fan referència tant a la posta de sol que hi va haver ahir com també a la sortida d'avui de matí. Ahir, la posta amb moltes nigulades, hi havia una mica de pols en suspensió i se pot veure en les fotografies com el cel estava una miqueta brut. Imatge també des de cavalleria. Ahir a hora baixa amb aquest tels de nígols mitjans, estones que eren més abundants, més grisos, estones una mica més foradats. I això ja és la sortida de sol d'avui de matí a Menorca, amb aquests nígolats mitjans també, que de fet eren presents des de Menorca fins a Formentera. Ja veus com estava la sortida de sol en el cas de Menorca, però era ben semblant a Mallorca. I això feia que aquests nígols han fet que les temperatures mínimes pràcticament no hagin baixat aquesta matinada, i és que les temperatures mínimes, com veurem, han quedat bastant altes. Amb el pare de les hores, però aquests nígols s'han anat esquinçant de cada vegada més i, vaja, han donat peu a la calor que tenim en aquests moments. Ja veus com passava el dematí, de cada vegada eren més trencats. Aquestes nigulades en tenim moltes de la banda de Palma i també per acabar. Acabarem amb aquesta imatge des d'Esportles. I anem un poquet més enfora, anem cap als Estats Units, a la zona de Dallas. Ahir a hora baixa hi va haver aquesta tempesta severa acompanyada de molt de vent i ja veus com la pluja acaba amb horitzontal, que amb molta intensitat, i això reduïa pràcticament la visibilitat a zero, perquè no se veia pràcticament en res. A més, això, acompanyada de molt de vents, i hi va haver algunes petites inundacions, tempestes, en aquest cas cap a l'interior dels Estats Units, solen ser habituals en aquesta època de l'any. Bé, aquí ni de tempestes ni de ganes de ploure, que de moment no en té. I si no, veurem el cel en aquests moments i anirem a un parell de punt de contacte. Primer de tot, anant cap a la Sabina, 22 graus, el vent és de llevant, fa bastant de sol, cap a les Pitiuses. De la Sabina anant fins a la ciutat de Palma, allà podrem veure com també hi fa caloreta, 21 graus, pràcticament no hi ha cap nígol al cel, sí que cap a l'horitzó se poden entreveure algunes ennigulades altes. De Palma anirem cap a la zona d'Eivissa, en aquest cas de Sant Llorenç, 23 graus, però entre 23 i 25 tenen a la meitat nord d'Eivissa. El vent és de llevant, pràcticament també absència de nígols. Anem ja tornant cap a Mallorca, anant fins al castell de l'Aro, perquè sí, tot a 800 metres d'altura també tenen 20 graus, cap a la serra no se veu cap a ennigulada, mirant cap a la zona d'Alfàbia. I per acabar anirem fins a Mou, per veure com també domina el sol, 23 graus ara a Mahó, tot i això encara bufa una mica de tramuntana, estones més de gregal, estones més de tramuntana. Bé, parlem ja d'aquestes mínimes, ho comentàvem, han quedat molt altes. De fet, ja veus a Menorca 15 graus a Ciutadella, també en Mercadal 15 graus a Porreres, igual que a Santanyí, 16 en el cas de Palma, bona part de l'interior de Mallorca entre els 12 i 13 graus. I baixaven un poc més cap a Sant Joan de Labritja, que se quedaven en 9, però era l'excepció, perquè la resta també entre 12 i 13 graus de mínima. Parlant de més coses, anem a veure aquestes ennigulades vistes des del satèl·lit Meteosat, com s'han anat fonent amb el pas de les hores, eren molt abundants. Matinada i també a primeres hores del matí, ara pràcticament fa sol arreu de l'arxipèlag. I demà pareix que també tornarem a tenir sol, i és que l'anticicló se situarà un dia més a damunt de nosaltres, pressió atmosfèrica entorn dels 1020 hectopascals, i aquest front que demà començarà a entrar per la península, a nosaltres ens durà petits canvis diumenge amb més ennigulats, i tots els models coincideixen en que hauria de baixar el termòmetre, s'hauria de normalitzar, podríem dir, la temperatura a partir de dilluns, i sobretot ho notaríem dimarts. Bé, anem a parlar ja del temps d'avui, hora baixa, marcat pel sol, per la calor, qualque ennigulada a l'interior de Mallorca, que el vent més enllevantat a Eivissa i a Formentera embat en el cas de Mallorca, i encara una miqueta de vent de component nord bastant fluix a Menorca. Parlarem de moltes àrees de maror cap al nord, però entorn de la badia de Palma, també migjorn de Mallorca, ja tindríem marejal.
Per demà, la previsió ens indica que seguirem amb aquest temps estable, temps tranquil. Al dematí se podria formar qualque boira puntual en el cas de l'interior de Mallorca. Després, sol, tornaran a arribar algunes bandes de nuvolats alts, però que en conjunt deixaran passar també el sol i fins i tot la temperatura podria pujar un escalonet més. No és que haguem de tenir més de 28 graus, sinó que segurament tindrem a més bandes, sobretot de les Pitiuses i també de Mallorca. Demà, el vent en conjunt anirà girant a component sud, sobretot a hora baixa, perquè al dematí tindríem encara un poquet de mestral a Menorca i seria més allevantat a Eivissa i a Formentera. Pensam que demà tornaria a entrar l'embat amb un dia novament calorós. Pel que fa a la situació marítima, i de bé, hem de parlar d'aquest vent que al dematí, com dèiem, serà més de mestral a Menorca, més allevantat a Eivissa i a Formentera, però a partir del migdia s'imposarà el vent de component sud pràcticament a tot arreu. Primer de tot, cap a Eivissa i Formentera, el cap vespre ja s'imposarà arreu de les illes. Parlarem de moltes àrees de marejal, això vol dir que la mà estarà tranquil·la a partir de demà. Anem a veure la banda de previsió pels pròxims dies. Diumenge se mantindrà aquesta mateixa llei de temps, però segurament amb més ennigulades, com ha passat avui de matí, com va passar ahir, nígols mitjans i també alts, sobretot a Mallorca i també a Menorca. I començaríem aquest petit canvi, aquesta baixada del termòmetre se notaria més dilluns, quan també cap al nord de les illes podria caure qualque gota, preferiment al nord de Mallorca. Ja dèiem que només seria qualque gota. La temperatura seguirà baixant dimarts amb un dia més amb de fresca i aquests dos dies parlaríem sempre d'aquest vent de component nord que faria baixar el termòmetre, però de moment de possibilitat de plogudes ben poques, en tot cas qualque gota per molestar que podria caure entre dilluns i dimarts. Que vagi bé. Adeu.